La veritat oculta quan la medicina et pot arruïnar la salut i la butxaca. Tony Robbins ho explica. Per qui no em conegui, soc l'Albert. Després de 15 anys sent camioner, vaig aconseguir la llibertat financera als 42. En aquest canal comparteixo la ruta que a mi em va funcionar per ajudar-te a tu també a aconseguir la teva llibertat financera. Doncs bé, avui, seguint la continuació del vídeo anterior sobre el llibre Diners, domina el joc de Tony Robbins, parlarem d'un tema molt poc conegut, però absolutament crucial, la iatrogènia. I no és un error de pronunciació, és un concepte que fa referència a totes aquelles morts i malalties causades per la pròpia atenció mèdica, errors mèdics, tractaments equivocats, medicaments amb efectes adversos. I això no és una teoria conspiratòria. De fet, Tony Robbins, una de les figures més influents en finances i desenvolupament personal, en parla clarament al seu llibre. Però el més impactant, aquesta realitat no només afecta la teva salut, sinó també les teves finances. Avui et revelaré com el sistema mèdic pot tenir un impacte directe en la teva vida i en la teva butxaca. Comencem! Què és la iatrogènia? La paraula ve del grec. Iatros significa metge i genes causat per. Així que literalment significa causat pel metge. Inclou errors mèdics, tractaments inadequats, diagnòstics erronis, infeccions hospitalàries, efectes adversos dels medicaments. I aquí tenim unes dades impactants. L'estudi de la Johns Hopkins University 2016 estima que hi ha més de 250.000 morts l'any als Estats Units per causes iatrogèniques. Alguns informes parlen de fins a 440.000 morts anuals. Es considera la tercera causa de morts als Estats Units, després del càncer i les malalties cardiovasculars. Tony Robbins i la seva denúncia. Tony Robbins sabem que no és metge, però sí és un gran observador dels sistemes que afecten la nostra qualitat de vida. En el seu llibre, Diners, domina el joc, denuncia obertament que el sistema mèdic nord-americà prioritza els guanys econòmics per damunt del benestar de les persones i crec que s'està extrapolant al nostre país a través del poder de les farmacèutiques. El sistema mèdic no es basa en curar-te, es basa en mantenir-te dins el sistema. Robbins posa com a exemple la sobreprescripció de medicaments i les cirurgies innecessàries. Segons ell, el negoci de la malaltia genera milions, però deixa víctimes pel camí. El missatge clau de Robbins és clar. Informa't, educa't, sigues el CEO de la teva salut. La relació entre salut i finances és molt curta. Quan parlem de iatrogènia, no només parlem de salut, parlem també de finances personals. Pensa-ho, una mala intervenció mèdica pot costar-te no només la salut, sinó milers d'euros. Factures amb metges i clíniques privades. Tractaments que no funcionen. Medicaments que generen més problemes que solucions. Tenim la gran prova de les inoculacions massives realitzades pel sistema públic i que han donat grans problemes a molts ciutadans. Baixes laborals prolongades per errors mèdics. Resultat: endeutament, pèrdua d'ingressos, ansietat econòmica. Un error de medicació pot acabar amb una estada a la UCI i amb la teva estabilitat financera. Què pots fer tu? Tony Robbins ens anima a prendre el control de la nostra vida i això inclou la salut. Estratègies per protegir-te de la iatrogènia. Informa't bé abans de qualsevol tractament. No acceptis res a cegues. Pregunta, contrasta, busca segones opinions i, sobretot, qüestiona tot el que et digui un metge. El que millor et coneix
ets tu i, per tant, saps els teus símptomes. Coneix els efectes dels medicaments. No t'ho prenguis només perquè ho diu el metge. Investiga. Millora els teus hàbits. Prevenir és el millor tractament. Alimentació, exercici, son i gestió de l'estrès. Tingues un fons d'emergència mèdica. Com en finances, planifica per si necessites una valoració fora de l'àmbit públic. Una assegurança mèdica privada, perquè no es pot confiar només en la sanitat pública i, per tant, et pot salvar d'una ruïna sanitària i econòmica. La iatrogènia és un tema tabú, però molt real. I com diu Tony Robbins, no pots canviar el que no coneixes. Ara ja ho saps i tens dues opcions: ignorar-ho o començar a actuar. Subscriu-te si vols més contingut sobre com protegir la teva salut i les teves finances. Deixa'm un like si aquest vídeo t'ha fet pensar i deixa'm un comentari. Has viscut alguna experiència o situació relacionada amb la iatrogènia? Diners amb seny per ser lliure!